Aquesta iniciativa sorgeix en un moment on veiem o identifiquem la necessitat de donar suport a menjadors, a escoles, per fer el que diem la transformació del menú escolar. Que veies que hi havia escoles, hi havia AMPAs, sobretot en aquell moment, que tenien aquest interès, no? De poder millorar una mica l'alimentació dels seus nens i nenes. S'ha de fer un treball de conscienciació, sensibilització i informació del per què fa aquest canvi i per què es fa aquesta transformació de menús. Nosaltres, quan fem aquest assessorament, és no només que hi hagi una proximitat entre el productor local i l'escola, o la cuina de col·lectivitat, sinó que en tot el que és la cadena alimentària es vetlli per la justícia. Justícia social, justícia econòmica, i que els pagesos rebin el que els hi toca. Tot i que és el sentit comú, a vegades no s'aplica, era, escolta'm, si tenim productors d'aliments a Catalunya, a la comarca, que fàcil seria que aquests productors, que cada cop són menys, que fàcil seria de tenir un client segur, com són les escoles, perquè les escoles cada dia mengen durant el curs escolar. Llavors, si no tenim productors pagesos que ens alimenten, d'on podrem aconseguir els aliments? Doncs on estem aconseguint ara, de fora, deslocalitzat, diguem-ne, amb preus injustos, i al final per això sempre apostem per aquesta producció local. La seguretat alimentària és la capacitat que té de producció i d'autoabastiment d'un territori determinat, sigui comarca, província o país, no? I per tant, on li hem de donar importància és a la pagesia. El que és la seguretat alimentària ho hem d'aprendre des d'un punt de vista holístic. És a dir, l'alimentació, tenir una bona alimentació, també depèn de que tinguis un territori on es produeixin aliments, que això després estigui, diguem-ne, relacionat amb la salut, estigui relacionat amb la cultura alimentària, o sigui que no s'ha de considerar només l'alimentació com una cosa aïllada. Al final es dona molta importància a la gestió, a la capacitat d'emplenar panxes a les persones, però no s'ha donat importància a l'aliment en si. Llavors et trobes que moltes d'aquestes empreses que van guanyant concursos i que cada cop són més grans són multinacionals de representació col·lectiva, i quan veus quins menús ofereixen i el tipus d'aliments són aliments totalment deslocalitzats, que no es treballa en temporada, i diguem-ne que al final les mongetes poden venir del Marroc, d'Almeria o de saber on, no? Quin lloc es podria aprofitar perquè almenys un nen tingui una alimentació garantida un cop al dia? Doncs els menjars escolars. S'està fent el possible l'administració perquè aquest menjar sigui saludable i sostenible? Nosaltres creiem que no, hi ha un recorregut a fer. Per garantir l'alimentació saludable i sostenible, per garantir inclús la seguretat alimentària, és molt important el paper de l'administració pública. I en el cas dels menjars escolars és el que es diu compra pública. I de la mateixa manera que fins ara no ha donat suport a l'alimentació saludable i sostenible, per què no ara pot fixar uns criteris que per les empreses que vulguin gestionar un menjador d'una escola pública, per què no se li fixa uns criteris com obligar-los a que l'alimentació sigui de proximitat, que sigui de circuit curt, que sigui de producció ecològica i que es pagui un preu just amb el pagès. El capitalisme tot ho destrossa. Sí, ja, bueno, no és una cosa que no és nova, no? Llavors, ara tothom parla de sostenibilitat, alimentació sostenible i saludable, i fins i tot les grans superfícies i l'agroindústria parla de sostenibilitat i alimentació saludable, i això a mi em preocupa, perquè al final és un rentat de cara, sí? Però dintre de tot sí que soc optimista i per això estem treballant. Per això encara estem amb menjars ecològics i amb altres històries, perquè, bueno, de mica en mica, encara que sigui Guatemala, cada cop hi ha gent més conscienciada, cada cop els nens i nenes de tot això aprendran alguna cosa i potser en un futur estarem en una situació millor. Nosaltres sumem i tenim veu. Batu a l'Olla va néixer
de la iniciativa de 3 persones que eren famílies de l'escola i ens vam conèixer a la comissió del migdia de l'escola. En aquell moment teníem un servei de càtering i clar, veiem moltes millores possibles i aprenent del que no ens agradava vam construir la idea del que com a famílies necessitàvem. Necessitem, per començar, menjar sa, fet amb amor, cuinat amb amor, sobretot que estigui cuinat amb productes de qualitat, de temporada, de proximitat i sobretot cuinar i cuinar i cuinar. Ara mateix nosaltres estem donant tota la fruita, tota la verdura, tots els llegums, tots els cereals, els ous i els làctics de producció ecològica i de proximitat. Per nosaltres la base és com que realment en una comunitat educativa cada família té el seu concepte del que és menjar i menja d'una manera diferent depenent dels hàbits alimentaris que tingui, del seu origen. Aleshores, per nosaltres el que era més important era educar des de ben petits. Aleshores, el que fem és transmetre a les famílies com ha de ser una alimentació sostenible a través dels nens i les nenes. Aleshores, el que fem és, juntament amb l'escola, juntament amb l'escola vol dir que dins de l'espai de l'horari lectiu dels nens i de les nenes incluïm tallers d'alimentació relacionats amb la sostenibilitat. És aquesta tríada, no? Ecològic, de proximitat i de temporada, i entre això has d'anar fent jocs i anar veient com ho encaixes. Els nens no és un problema menjar llegum i arròs en un mateix dia perquè saben que és, i tant les famílies com els infants saben que és un plat complet i sostenible en el sentit de que és un àpat complet i equilibrat. Moltes vegades estem sols davant d'això perquè no hi ha una llei del migdia que vingui des del Departament d'Educació que marqui com ha de ser el servei de migdia. Aleshores, el servei dels menjadors estan una miqueta deixats en mans d'empreses i tothom va fent una miqueta el que bonament pot o vol. I jo crec que això és un error, perquè això ha de ser una responsabilitat del servei, del Departament d'Educació, que ha de garantir un tipus d'aliments i d'alimentació en tots els menjadors. Els plecs de condicions públics de les escoles de menjador posa que ha d'haver-hi un tant per cent de producte ecològic, de producte de proximitat, però després no hi ha ningú que garanteixi, o sigui, tu poses en un plec, jo faré això, però després no tens a ningú que hi hagi darrere comprovant que això és cert. Si el centre educatiu té clar que aquest és el model que ha de seguir i les famílies, les AFAs que estan gestionant actualment els menjadors tenen clar que és el model que volen, és anar implementant un model que bàsicament és que és imparable. Tot això és que no ens queda un altre remei. Nosaltres sumem i tenim veu. Ecocentral és una central de compres de productes ecològics que serveix actualment menjadors escolars de tot Catalunya. Tenim una 70 d'escoles repartides entre Barcelona principalment. El 2007 hi repartien cistelles ecològiques a domicilis. Va ser a partir del 2011 que ja vam començar a fer-ho de les escoles. Vam començar amb una gestora que es deia Ecomenja i arran d'aquí hem anat ampliant. Les escoles ho fan molt bé perquè tenen un menú pactat, tenen dietistes, nutricionistes, o sigui, són menús molt acurats, molt estudiats i molt acorde, que no sé com es diu en català, a la temporada. Ells ja saben que, per exemple, si volen pebrots al gener o al febrer no els hi servirem. La verdura i la fruita té una vida, té un segle, és com una persona. Saps que, per exemple, la pruna és d'estiu. Si tu vols pruna o taronja, ara mateix, fins fa poc, no hi havia taronja ecològica. L'havies d'anar a buscar a Argentina o a Sud-àfrica, estem lluitant per ser d'aquí, i tu que et menys una taronja que són 10.000 quilòmetres de distància. Han de vindre amb avió, han de vindre amb vaixell, i tot el que això suposa pel medi ambient. Bàsicament ens centrem en això, que sigui de proximitat el màxim possible. I sobretot de pagès. Em sembla que a dia d'avui, no sé si un 85% del producte que venem ve directe de pagès. També una altra opció que aquí fem és no malbaratar el menjar. No compris un quilo, compra't mig quilo d'algú bo, que ho gaudiràs més. Dona com plaer
poder alimentar, ja dic, ara a infants, nens, adolescents i ara ja a persones adultes. És un plaer molt gran. Nosaltres sumem i tenim veu.